Bon dia! Quantes vegades heu mirat una foto antiga i us heu preguntat qui eren totes aquelles persones que hi apareixen? És possible que molts de nosaltres tinguem una capsa plena de fotos antigues, ja sigui a casa nostra o a casa dels pares o els avis. Aquestes fotos són testimonis de les vides de gent que en molts casos són els nostres avantpassats i per tant tenen un gran valor sentimental, però també poden ser una font d'informació valuosa per una investigació genealògica, igual que qualsevol altre document escrit. A més, posar cara i ulls a alguns d'aquells noms que apareixen al nostre arbre familiar ens ajuda a no perdre de vista que darrere aquella col·lecció de cognoms, dates i llocs hi ha persones. Són vides i històries que mereixen ser explorades i recordades. Així que avui us mostraré maneres de treballar amb aquestes fotos antigues i no tan antigues per preservar aquestes històries i compartir-les amb les generacions futures. Si us preocupa que es perdin aquests records inestimables o bé voleu saber més sobre les vostres arrels, no us perdeu aquest vídeo. Així que traieu la pols a aquella capsa de fotos, busqueu un lloc còmode i comencem. Començaré parlant del que considero que és el punt més important i que també és vàlid per les fotos més recents que tinguem en paper. Fins i tot si la genealogia no és entre les vostres aficions i heu arribat aquí per casualitat, és imprescindible que identifiqueu les persones que apareixen a la foto i quan es va fer. I, si és possible, apunteu-ho a la part posterior, important, amb noms i cognoms. Si són fotos molt antigues, segurament convindrà demanar ajuda a d'altres familiars de més edat que ens sàpiguen dir qui és aquella gent. I és també una bona manera de compartir la nostra recerca amb aquestes persones. I fins i tot, de la mateixa conversa, en podrien sortir respostes a preguntes que ni tan sols ens havíem plantejat. Com deia, un cop identificada la foto, és important anotar tota aquesta informació, preferentment a la part posterior. És millor fer-ho amb llapis perquè, si convé, podem rectificar i, a més, evitem que la tinta pugui malmetre el paper, sobretot si són fotos molt antigues. I en cap cas ho feu amb retolador perquè pot passar això d'aquí. Com he dit, és igualment vàlid per les fotos més recents. Que sí, que potser ho tenim molt clar i que no fa falta i que tots sabem que aquests són el meu germà i jo. Però pensant en les generacions futures, creieu-me, feu-ho. Apunteu a darrere nom i cognoms i tota la informació que tingueu. A mesura que anem identificant les fotos, veurem que és necessari organitzar-les. Establir uns criteris de classificació ens permetrà no només trobar-les més fàcilment, sinó també posar-les en context, facilitar aquesta identificació i preservar-les millor. Per exemple, els assistents a una celebració, com un casament, seran més fàcils d'identificar si hi ha d'altres fotos del mateix esdeveniment que les relacionin. Així doncs, faríem servir diferents criteris de classificació, segons la data o l'època de la foto, segons si són fotos d'estudi o tenen un caràcter domèstic, si són de fets quotidians o pertanyen a un esdeveniment concret, o si són fotos de família o fotos individuals d'una única persona, com per exemple les fotos de carnet. Òbviament, aquests només són alguns exemples. Si se us acudeixen d'altres criteris, podeu deixar-los a la zona de comentaris. Tot i així, també és important tenir en compte l'origen d'aquestes fotos, és a dir, si venen de diferents cases. Si aquestes fotos les hem trobat en diferents capses, potser és perquè venen de diferents arxius familiars. Per exemple, unes eren de la casa de l'avi, i les altres eren de l'àvia, que les va portar quan es van casar. I per tant no és recomanable barrejar-les sense una anàlisi prèvia, ja que podríem perdre aquesta informació que ens dona el fet que estiguin separades. Si les fotos estan classificades en un àlbum, també és important preservar-les en el seu conjunt, ja que ens donen un context valuós i les anotacions que hi pugui haver també ens poden ajudar. Quan a una mateixa fotografia se li poden aplicar diferents etiquetes, classificar les fotos segons uns criteris pot ser complicat i fins i tot contradictori si el que volem és preservar aquests conjunts de capses o d'àlbums. I el que havia de facilitar-nos trobar una fotografia es pot convertir en un autèntic maldecap. Per sort, a dia d'avui disposem d'eines informàtiques que ens poden ajudar enormement i per això és interessant considerar digitalitzar els nostres fons fotogràfics. Però no només per poder-les classificar. Digitalitzar les fotos antigues ens permetrà treballar-hi, editar-les, corregir-ne els defectes, però també és una forma efectiva de preservar-les i de poder-les compartir amb la resta de la família. El més pràctic en aquests casos és fer servir un escàner. Això donaria per un vídeo sencer que puc fer si veig que aquest vídeo té bona rebuda. Tot i així us dono algunes recomanacions que poden ser molt òbvies, però a vegades no hi parem prou atenció. Les fotos poden haver acumulat pols i si no la traiem, òbviament aquesta pols quedarà a la imatge escanejada.
Per retirar-la, eviteu fregar la foto, ja que ens la podríem carregar. Potser una manera és fer servir un plomall o un pinzell molt suau o fer servir aire comprimit. Tingueu en compte que en molts casos treballem amb material delicat, que potser té més de 100 anys i que no estava pensat per durar tant de temps. O sigui que aneu en compte. Aquesta pols també pot anar-se acumulant al vidre de l'escàner, així que assegureu-vos d'anar-lo netejant amb regularitat. Feu servir un drap de microfibra o similar que no deixi restes i sobretot que no ratlli el vidre. Pel que fa a la qualitat de l'escaneig, és evident que a resolucions més altes obtindrem fitxers amb més informació, però això també vol dir que ocuparan més i que trigarem més temps. Així que haurem de trobar una solució de compromís segons les nostres necessitats. Una resolució de 300 dpi és el mínim per a una foto de mida normal. Però si teniu previst ampliar-la, considereu utilitzar resolucions més altes, com 600, 1200 o el que permeti el vostre escàner, especialment si són fotos com aquesta d'aquí. I, encara que siguin en blanc i negre, escanegeu a color. Si pel que sigui no podeu utilitzar un escàner, perquè la foto és molt grossa o perquè està emmarcada i no la podeu treure, una opció, una alternativa, és fer servir això. No em refereixo a fer una foto directament amb el mòbil, sinó a fer servir una aplicació com la Photoscan de Google Fotos, que és la que faig servir jo. Aquesta aplicació fa fotos des de diferents angles i les combina de manera que elimina els possibles reflexos de llum. No és la solució perfecta, però a vegades és la millor solució que tenim. I un cop digitalitzades se'ns obre un ventall de possibilitats. D'entrada en podem fer una o diverses còpies de seguretat per preservar tota aquesta informació, tots aquests records. Com deia abans, les podem editar, corregir-ne els defectes, corregir el color, acolorir-les amb alguna aplicació com la de MyHeritage, les podem classificar per data, lloc o tipus i etiquetar-ne les persones que hi surten en programes de genealogia com el GDS i finalment les podem compartir amb els nostres familiars, per descomptat, ja sigui directament o bé editant un àlbum o un llibre, però també les podem divulgar. No estic dient de penjar les nostres fotos familiars a internet o a les xarxes socials sense cap mena de control, però si tenen cert interès històric, encara que sigui a nivell local, pot ser interessant plantejar-se publicar-les en una revista o editar un llibre o penjar-les en un grup de Facebook en un fòrum dedicat a la genealogia o a la història local. I amb això tancaríem el cercle i tornaríem al primer punt, ja que fer-ne divulgació ens pot ajudar a datar-les o bé identificar un lloc o una persona. Doncs fins aquí aquest vídeo introductori dedicat a la fotografia. Espero que us hagi inspirat i que alguna de les idees i els consells que he compartit us ajudi a gaudir més de les vostres fotos antigues i us permeti descobrir noves històries sobre els vostres avantpassats. Recordeu que cada foto és una peça valuosa del vostre patrimoni familiar i que preservar-les és una tasca important de cara a les generacions futures. Moltes gràcies per veure aquest vídeo i fins la propera!